Benvinguts a la casa dels periodistes i bueno, la Margarida és la protagonista d'avui, o sigui que res més. És que jo li he demanat que vingués ell, perquè és de les poques persones que ha assistit a una entrevista meva. Als Estats Units, com a espectador, amb la Katharine Graham, a Washington. Sí, va ser... I va ser divertit. Bueno, va ser una entrevista molt peculiar perquè és l'única entrevista a la que jo he anat d'espectador, però valia molt la pena. I vam anar a casa de la Katharine Graham, que era l'editora del Washington Post, una senyora ja gran, ja estava retirada. Ella va heredar, diguem-ne, el Washington Post del seu pare, després l'editor va ser el seu marit, el Phil Graham, i ella va aprendre moltíssim perquè era una dona que va créixer molt amb la desconfiança en una societat on la dona no gestionava empreses periodístiques. Va ser la primera dona que va gestionar una gran empresa periodística. Jo crec que d'aquí l'interès sobretot de la Margarita per ella, per la seva gran figura empresarial, i després, evidentment, pel Watergate. I vam parlar molt del Watergate, ho recordo, i sobretot també em recordo que la Katharine Graham portava un penjoll d'or, que era una serra. Una serra, i li vam preguntar, no te'n recordes? No me'n recordo jo del penjoll aquest. Era molt significatiu, i ella ho portava, aquell penjoll li va regalar al Ben Bradley, que era el director del Washington Post durant el Watergate. I respon a una amenaça que va rebre el Ben Bradley quan anaven a publicar una de les històries del Watergate. El que llavors era el fiscal general, o el ministre de Justícia, que es deia John Mitchell, li va dir al Ben Bradley que si sortia aquell article ell li serraria els pits a la Katharine Graham amb una serra. I perquè jo que el llenguatge en aquests casos és molt directe, no? I llavors, evidentment, la notícia va sortir, i va sortir també la cita aquesta, l'amenaça del John Mitchell. Vam treure dels pits la notícia que vam fer, però el senyor Mitchell ens ha amenaçat que es carregarà o eliminarà la Katharine Graham si continuem endavant amb aquesta. Llavors, quan va acabar el Watergate, el John Mitchell, el Ben Bradley, el director, li va regalar amb ella amb agraïment per haver resistit totes aquestes pressions. Jo crec que és el que defineix molt bé el personatge de la Katharine Graham i la seva, diguem-ne, estatura humana. 2 hores van passar amb ella, eh? Sí, allà a casa seva de Georgetown. Acabava de fer un llibre magnífic. Unes memòries on ella reconeixia la duresa de la seva vida amb el seu marit, que era un home molt problemàtic, alcohòlic, amb problemes mentals, i l'editor del Washington Post. I que es va suïcidar davant d'ella. I el va suïcidar d'un tret, perquè el van ingressar en un centre psiquiàtric i aprofitant un permís d'aquests de cap de setmana es va treure la vida amb un tret. I ella, com va superar tot això i la manera que va explicar amb aquesta memòria li va valdre el Premi Pulitzer, em sembla que va ser l'any 98, una cosa així, i el reconeixement de tothom. I jo crec que, me recordo que a casa seva també hi havia moltes fotos d'ella amb gent famosa, i ella també va explicar una altra anècdota, que el seu pare i el seu marit havien cultivat moltíssim les relacions amb els polítics. Fins i tot el seu pare havia aconseguit que el Johnson fos vicepresident, i per casa seva passaven els Kennedy, dintre de la vida social que ells tenien a Georgetown, aquest barri tan acomodat de Washington. I llavors, com ella, a través del Ben Bradley i durant el Watergate, va aprendre que aquestes relacions no es podien mantenir i que són un gran desprestigi pel mitjà, aquestes amistats tan estretes amb els polítics. I això ella ho va aprendre als anys 70, ens ho va explicar cap a l'any 98, l'any que va fer l'entrevista, i va ser una altra gran lliçó d'independència, de com pots construir tu la teva credibilitat, no enfrontant-te directament amb el poder, sinó no tenir aquesta relació tan estreta.
però ella tenia una foto, te'n recordes, de la Hillary Clinton. No em recordes. És molt interessant per mi recordar el que ella va veure que és diferent. No, és que com jo no feia preguntes podien enviar, no? Sí. I ella tenia una foto de la Hillary Clinton i estaven en el moment dur de tot el procés d'impeachment al seu marit i ella va parlar molt bé de la Hillary, on es veia reflectida com aquesta dona que en un moment molt dur per la presidència era la que va aguantar la presidència, perquè ella és la que va aguantar el marit, el va quadrar i el va ordenar que fes el que allò que ella demanava. Que el Xavi em va portar a mi a una conferència de la Hillary Clinton a Washington i jo em vaig dur. Que diguem-la, va ser horrible, Però bueno. Si volen, comencem amb la... Gràcies, Xavi. Yo creo que es el primer acto que hace esta nueva colección de libros de periodismo, de publicaciones de la Universidad de Barcelona en esta casa de los periodistas y agradecemos muchísimo que nos reciban y nos atiendan aquí. Este es un desafío que ha tomado la Oficina de Publicaciones de la UB de comenzar en una época como esta, tan dura, tan difícil, una nueva colección, una editorial universitaria, con un deseo y una ambición de meterse en el mundo que está tan en discusión, tan en debate del periodismo hoy, con una mirada hacia el futuro, hacia el presente y hacia el pasado, que muchas veces no se hace correctamente. Este es el tercer libro, el año pasado salieron 2, y para mí fue una alegría inmensa. Nosotros presentamos en la librería La Central los 2 primeros libros, uno de periodismo narrativo y otro de ética periodística, y la presentadora de estos 2 libros fue Margarita Rivière. Y ella como presentadora, a nosotros fue un honor y un gran privilegio que lo fuera, y inmediatamente propuso, esto fue hace menos de un año, contribuir a esta colección con un libro. Yo conozco a Margarita hace 16 años. Ella fue del equipo fundador, de los primeros profesores del máster en periodismo que con la dirección y la visión de Josep Cuní hacemos desde 1998 en la Universidad de Barcelona. Margarita vino casi en las primeras semanas de clase. En el 98 ella estaba presentando una colección de entrevistas temáticas sobre justamente el tema del periodismo. Ella reflexionaba sobre esta idea de qué poder es el periodismo. Se lo llamaba en ese momento el cuarto poder y ella lo subió 2 escalones y lo llamó el segundo poder. Y allí tenía una colección de entrevistas que yo creo que ahora, más que hace 15 años, son muy útiles para pensar nuestra profesión, son proféticas, porque si algo tiene el trabajo de Margarita es que a lo largo de 30 años, y no sé si tú tienes un número de cuántos, son miles de entrevistas, Margarita Rivière ha empezado con mucha fuerza, ha cultivado todos los géneros, pero se ha destacado mucho en preguntar para entender. Yo creo que he revisado estas entrevistas que aparecen en esta colección y muchas otras para escribir mi prólogo al libro y encontré algo que muchas veces no se encuentra cuando se leen trabajos periodísticos en los medios en que salen originalmente. Y por eso son tan importantes las antologías, las colecciones, porque vemos el trabajo de un periodista en profundidad
tratando de contarnos algo texto a texto. Y esto no lo vemos cuando vemos cada uno por separado. Y yo descubrí, y yo creo que lo trabajamos en la selección de este libro, que ella ha hecho en su primer gran trabajo de entrevistadora regular para el periódico de Cataluña en los años 80, un reflejo de algo que se estaba creando en ese momento, la percepción y autopercepción de la generación de la que ahora se habla mucho, pero yo creo que no se la termina de entender, lo que ella llamó la generación del cambio, la generación de la transición, la generación que hizo la nueva sociedad en España, en Cataluña, después de la larga noche de Franco. Y ella juntó estas entrevistas en su primera antología de entrevistas que se llama La generación del cambio. Después inició un periodo también largo y muy intenso, después de haber sido directora de la agencia EFE en Cataluña, en La Vanguardia. Y en La Vanguardia, y yo les digo durante años, cuando viene Margarita ahora de invitada al máster, que si a ellos les parece difícil, admirable y es muy interesante lo que hacen los tres entrevistadores de la contra de La Vanguardia, imagínense que en los años 90 ella hacía trabajo de los tres. Y lo hacía de una forma que ya yo siento que estaba adelantándose un poco al tiempo. Quería entender el presente, pero también quería entender el futuro. Y muchos de los que entrevista están en este libro, El Segundo Poder, porque son los que estaban creando para el nuevo siglo un mundo de comunicación, de periodismo, pero con la revolución de Internet, que significaba esto, después las redes sociales, después los medios internacionales. Ella ha sido una periodista que artículo a artículo ha ido creando temas de relevancia social y los ha instalado en la mente de nosotros, sus agradecidos lectores. El mundo de la comunicación, el que también se ha lanzado en una aventura madura de hacer un doctorado en sociología y trabajar el poder de la fama, lo célebre en la sociedad de hoy, no solamente en los medios, sino en el imaginario social. También el papel de la mujer. Yo creo que pocos han tratado con el rigor y la seriedad con que lo ha hecho ella el nuevo lugar y la visión y el punto de vista de la mujer en esta sociedad, no como un tema menor o blando, ¿no? Yo creo que ha contribuido a romper esa idea de que economía, política, lo de los hombres es lo duro y lo otro es lo blando. Eran cosas que se estaban haciendo también en otros países, pero ella lo ha hecho con mucha fuerza aquí. Y entre los muchos premios que ha recibido, uno también es hemos ido a festejarlo cerca de aquí a la sede de la Comunidad Europea en Barcelona, por pensar Europa, pensar el periodismo, pensar las generaciones, pensar el cambio, pensar el tema de los géneros y de la mujer, pensar Europa, pensar Barcelona, pensar Cataluña en relación a España, que es algo que se está también hablando en otro sentido en estos días. Yo creo que esto es algo que hace que sea importante, relevante, útil, y por eso con Meritxell Antón, la directora de publicaciones de la UB, hemos pensado que era un momento ideal para volver la vista atrás y juntar algunas de las más relevantes entrevistas que en estos 30 años ha publicado Margarita Ríos, que decíamos cuando estábamos empezando este encuentro, digamos que los tres primeros que aparecen ahora, después se han ido matizando, pero
en orden cronológico, tenía una entrevista que apareció en La Generación del Cambio con el rey de España, otra entrevista en donde ella se animaba a mostrar en toda su deslenguadez a un personaje como Julio Iglesias, y otra entrevista con un criminal que pasó por la cárcel, el Lute. Entonces decía, tal vez este país tiene algo que nos muestra estas tres entrevistas combinadas, este extraño trío de La Generación del Cambio, el rey, Julio Iglesias y el Lute. Hay muchos personajes muy distintos, a todos los trata con respeto, con rigor, y yo creo que muchas de las mejores preguntas que hace son aquellas repreguntas que nosotros como sus lectores quisiéramos hacer. Creo que una de las cosas que la hace una gran entrevistadora es que se adelanta. Cuando leemos una respuesta, pensamos, algo no me queda claro, y ella se adelanta a lo que nosotros quisiéramos preguntar, ¿no? Yo vengo esta mañana a las 10, estaba aquí en Casa Fuster en una entrevista con Tom Wolfe, y le preguntábamos de la ficción, de la no ficción, del nuevo periodismo, del nuevo periodismo, y de pronto me dije, ¿qué le preguntaría a Margarita Guerrieri? Y dije, cuénteme por favor cómo empezó esta cosa de los trajes blancos. Y me contó cuando se acordó de su padre, que vestía de traje blanco, tenía su nuevo trabajo, y entonces dijo, bueno, quiero hacer una buena impresión en el nuevo trabajo, y se fue a una sastrería a comprarse un traje blanco porque los trajes blancos eran para el verano. Pero él, como no sabía nada de esto, se compró un traje como de franela, abrigado, que era horrible para el verano, y se tuvo que comprar otro. Entonces tenía uno para el verano, otro para el invierno, y se dio cuenta de que la gente ya lo identificaba con esta cosa de los trajes blancos. Dije, esto es algo que tiene que ver con tal vez una pregunta, puede ser básica, simple, ¿no? ¿Por qué se viste usted con trajes blancos? Pero que a mí me ha enseñado a hacer estas preguntas que tal vez dan las mejores respuestas, porque son las más directas, las más abiertas, el leer durante todos estos años y ahora para trabajar con ella este gran placer que es el libro de entrevistas de Margarita Guerrieri. Yo estoy muy contento que lo haya querido poner en esta colección que está avanzando de esta manera y de poder presentarlo aquí en el Colegio de Periodistas. Y muchas gracias, Margarita. Bon dia, gràcies Margarita per convidar-me una altra vegada. Demano disculpes, he arribat tard perquè estava amb Tom Wolfe precisament, i m'ha passat alguna cosa semblant al que m'ha passat al Roberto, i és que anava a entrevistar a Tom Wolfe, sabia que després havia de venir aquí i pensava amb la Margarita, anava apareixent mentalment, i ara a aquest home li he de preguntar alguna cosa en relació a la Margarita, però què li pregunto? No li puc preguntar si la coneix, perquè potser sí, no ho sé, vull saber. I li he preguntat quan va començar a tenir curiositat per les coses. En té record? Va començar a parlar de l'institut, de primària, després de secundària, etc. I després li he preguntat, recorda quan va deixar de ser entrevistador per passar a ser entrevistat? Perquè aquesta era una pregunta que m'havia apuntat en relació precisament a venir després aquí amb tu. Perquè les coses canvien substancialment de ser entrevistador a ser entrevistat. I Tom Wolfe m'ha dit, ho recordo perfectament, i va ser un dels pitjors dies de la meva vida, perquè em vaig saber no preparat per ser entrevistat. I aleshores vaig veure quines eren les armes que jo utilitzava amb els altres, quan els altres les utilitzaven amb mi. I sempre he tingut la sensació que no m'ha quedat mai bé cap entrevista de les que he fet. Ni aquesta. I diu, no, aquesta tampoc, i aquesta després podré pensar si m'ha agradat o no m'ha agradat, però no en relació a l'entrevistador, sinó en relació al propi entrevistat. I és que les coses canvien substancialment si estàs a una banda o a una altra, quan alguns han tingut l'oportunitat, en molt poques ocasions, afortunadament,
de passar a ser entrevistats. Perquè notes que estan utilitzant les teves pròpies armes, però les utilitzen en contra teva. Quan tu les utilitzes com a entrevistador, saps que les utilitzes no en contra de l'entrevistat, sinó a favor teu, que em sembla que és un matís molt important. La Margarida, ella no ho sap, però en la seva introducció en aquest llibre d'entrevistes diu que hi ha hagut moltes tesis sobre l'entrevista com a gènere i que ella... al col·legi i res, benvinguts a la casa dels periodistes i bueno, la Margarida és la protagonista d'avui, o sigui que res més. És que jo l'he demanat que vingués ell, perquè és de les poques persones que ha assistit a una entrevista meva. A Estats Units, com a espectador, amb la Catherine Graham, a Washington. Sí, va ser... I va ser divertit. Bueno, va ser una entrevista molt peculiar perquè és l'única entrevista a la que jo he anat d'espectador, però valia molt la pena. I vam anar a casa de la Catherine Graham, que era l'editora del Washington Post, una senyora ja gran, ja estava retirada. Ella va heredar, diguem-ne, el Washington Post del seu pare. Després l'editor va ser el seu marit, el Phil Graham, i ella va aprendre moltíssim perquè era una dona que va créixer molt amb la desconfiança en una societat on la dona no gestionava empreses periodístiques. Va ser la primera dona que va gestionar una gran empresa periodística, que crec que d'aquí l'interès sobretot de la Margarida per ella, per la seva gran figura empresarial, i després, evidentment, pel Watergate. I vam parlar molt del Watergate, i sobretot també em recordo que la Catherine Graham em tocava un penjoll d'or, que era una serra. I li vam preguntar, no te'n recordes? No me'n recordo jo del penjoll aquest. Era molt significatiu, i ella ho portava, aquest penjoll li va regalar al Ben Bradley, que era el director del Washington Post durant el Watergate. I respon a una amenaça que va rebre el Ben Bradley quan anaven a publicar una de les històries del Watergate. El que va fer era el fiscal general, o el ministre de Justícia, que es deia John Mitchell, li va dir al Ben Bradley que si sortia aquell article ell li serraria els pits a la Catherine Graham amb una serra. I el llenguatge en aquests casos és molt directe. I llavors, evidentment, la notícia va sortir, i va sortir també la cita aquesta, l'amenaça del John Mitchell. Vam treure dels pits a la notícia que vam fer, però diu, el senyor Mitchell ens ha amenaçat que es carregarà o eliminarà la Catherine Graham si continuem endavant amb aquesta. Llavors, quan va acabar el Watergate, el John Mitchell, el Ben Bradley, el director, li va regalar amb ella amb agraïment per haver resistit totes aquestes pressions. Jo crec que és el que defineix molt bé el personatge de la Catherine Graham i la seva, diguem-ne, estatura humana. 2 hores van passar amb ella, Sí, allà a casa seva de Georgetown. Acabava de fer un llibre magnífic. Unes memòries on ella reconeixia la duresa de la seva vida amb el seu marit, que era un home molt problemàtic, alcohòlic, amb problemes mentals, i l'editor del Washington Post. I que es va suïcidar davant d'ella. I el va suïcidar d'un tret, perquè el van ingressar en un centre psiquiàtric i aprofitant un permís d'aquests de cap de setmana es va treure la vida amb un tret. I ella, com va superar tot això i la manera que va explicar amb aquesta memòria li va valdre el Premi Pulitzer, em sembla que va ser l'any 98, una cosa així, i el reconeixement de tothom. I jo crec que, me recordo que a casa seva també hi havia moltes fotos d'ella amb gent famosa, i ella també va explicar una altra anècdota, que era que el seu pare i el seu marit havien cultivat moltíssim les relacions amb els polítics. Fins i tot el seu pare havia aconseguit que el Johnson fos vicepresident i per casa seva passaven els Kennedy i dintre de la vida social que ells tenien a Georgetown, aquest barri tan acomodat de Washington.
I llavors, com ella, a través del Ben Bradley i durant el Watergate, va aprendre que aquestes relacions no es podien mantenir i que són un gran desprestigi pel mitjà, aquestes amistats tan estretes amb els polítics. I això ella ho va aprendre als anys 70, els ho va explicar cap a l'any 98, durant l'entrevista, i va ser una altra gran lliçó d'independència, de com pots construir tu la teva credibilitat, no enfrontant-te directament amb el poder, si més no... Em temo, és una percepció meva personal, que sempre creu que l'entrevistador sap moltes més coses de l'entrevistat del que el mateix entrevistador sap. I aquest és el seu avantatge, saber que l'entrevistat se sent feble davant teu perquè tem que treguis alguna cosa que ell pensa que tu pots saber, encara que s'ho hagi guardat molt ben guardat, i que tu, evidentment, no en tens ni idea. Però encara que no en tinguis idea, si jugues aquesta carta, li pots treure aquests conceptes, li pots treure moltes d'aquestes coses. No perquè l'agafis en fals, sinó perquè l'agafes previngut per allò que en principi no voldria que se sabés, i en treure-li, encara que sigui perquè arreplegues bé una resposta, el deixes despullat i mostres el príncep despullat, el rei despullat. Aquest voler saber, prèviament, aporta també què li vols treure a aquella persona. Però, si tu vas a una entrevista, i en fi, per l'experiència i les vegades que n'hem parlat amb la Margarita, em sembla que ella compartirà això, si tu vas a fer-li una entrevista a una persona i, òbviament, tens una idea molt clara de què li vols preguntar i què en titular t'agradaria treure'l, has d'anar-hi tan ben preparat com perquè davant de qualsevol resposta giris l'entrevista, t'oblidis d'allò que tu pensaves que li havies de preguntar, a partir del qual li volies treure un titular, perquè en aquell moment el teu sisè sentit de periodista t'indica que allà hi ha una mina que tu ni sabies ni intuïes i a partir de la qual li podries treure moltes més coses. Deia el Roberto que la Margarita en les seves entrevistes s'havia avançat al seu temps. Fixin-se si es va avançar al seu temps. Llegeixo. Parece clara tu vocación política. Resposta. Tengo ganas, lo siento, pero querer no es poder. Es un mundo muy amplio que para mí se relaciona con Cataluña. ¿Los jóvenes aportáis nuevas ideas? Nos identificamos con CDC. Yo hablo por mí mismo, pero es evidente que tras lo hecho queremos ir más allá. ¿Más autonomía? ¿Independencia? Soberanía. ¿Qué entiendes por soberanía? Lo más alto del pueblo catalán. La estructura político-administrativa en Cataluña ha de ser la de Cataluña. Ahora intervienen soberanías de otros pueblos. Europa ya nos ha quitado soberanía. Inquiréis la Margarita. Y la respuesta de la entrevista es, y aún nos quitará más. Lo que importa es saber que se cede soberanía, lo que importa es saber que se cede soberanía a Europa, a España, desde una posición de soberanía, de decisión colectiva. El modelo es Quebec, es lo que ahora se dice, pero Herrero de Miñón explica en un libro que lo que Cataluña necesita para encajar en España es una estructura diferencial que no es ni federal ni confederal. Diu la Margarita, está por definir. Habrá que inventarlo, encontrar la fórmula. No me atrevo a decirlo. Oriol Pujol Ferrusola, 23 de maig de 1996. Per tant, com que Oriol Pujol Ferrusola ha estat, fins que va ser apartat per altres raons, secretari general de Convergència, ara fins l'any passat o començaments d'aquest any, tampoc no ens hauria de sorprendre tant segons quines posicions actuals polítiques de Convergència, perquè l'any 96 ja deia el mateix que en l'ideari convergent podem llegir i sentir ara. Va ser visió de futur de la Margarita? No ho sé. Va ser, en tot cas, astúcia de la Margarita perquè la Margarita intueixo que volia conèixer el fill de. I coneixent el fill de, sense proposar-s'ho, i llegit a dia d'avui, i aquest és el gran valor d'aquesta com de moltes altres entrevistes, resulta que no només té l'entrevista una vigència absoluta 17 anys després, gairebé 18 anys després, sinó que entens que ara estiguin passant algunes coses que en aquell moment no passaven, no semblava que poguessin passar
però que resulta que Oriol Pujol Ferrusola les estava incubant. No sé si ell sabia si podria arribar a desenvolupar-ho o fer desenvolupar en el seu propi partit, però avui és evident que ell i alguns altres sí que ho han aconseguit. Les circumstàncies, per tant, són les que són. Aquest és el mèrit de l'entrevista, en general, però sobretot aquest ha estat el gran mèrit de la Margarita. Vaig quedar sorprès quan vaig veure que s'ha destacat que jo havia dit de la Margarita. Margarita Riviera és la periodista més sòlida del país. No em referia només al diari, però es veu que jo això ho vaig escriure el Roberto, que és una rata de biblioteca, ho va trobar, en el pròleg d'un llibre que van fer de comentaris de la Margarita, a la ràdio de la Margarita Rivière, la Pilar Rahola i la Teresa Pàmies. Havia d'intervenir també la Rosa Regàs, perquè també feia aquests comentaris, però per una qüestió de drets editorials no va poder. En qualsevol cas, es veu que jo en el pròleg vaig dir això. M'he sorprès agradablement, però alhora m'he sentit gratificat perquè em ratifico. I em ratifico en què és la periodista més sòlida del país, perquè la Margarita es preparava les entrevistes, tal com deia abans, perquè sense preparar-les no les hagués pogut fer com les va fer, no hagués pogut replicar quan calia replicar, sobretot no hagués pogut repreguntar quan cal repreguntar, i en una entrevista has de repreguntar sempre. Però és que, després de tota aquesta preparació per fer l'entrevista, la Margarita ha utilitzat l'entrevista per enriquir-se encara molt més ella. No només des d'un punt de vista vivencial, per haver estat amb Katharine Graham o per haver estat amb Yoko Ono o per haver estat amb Oriol Pujol Ferrusola, sinó senzillament perquè ha entès que la seva feina és un boomerang. Es prepara i es prepara bé per poder-lo llançar, però a partir del moment que hi ha hagut aquesta bona preparació, també es prepara per poder-lo entomar quan li retorna. I l'entrevista té feedback en el periodista, i si no té feedback en el periodista, no ha estat una bona entrevista. Moltes gràcies i enhorabona. Moltes gràcies, Josep, moltes gràcies, Roberto, i gràcies, Xavi, i gràcies a tothom per ser aquí. Gràcies a l'editorial, bueno, nunca me habían dado tanto jabón. Y es muy agradable. ¿Sabes la anécdota de Unamuno? No. ¿No? Hay una anécdota interesante de Unamuno que de vez en cuando la repito. En un acte, en fi, després d'un acte hi va anar un periodista o un estudiant, que era un estudiant, i el va començar a elogiar. I en un moment determinat l'atura i diu, o sigui, l'alumne s'atura i l'Unamuno se'l ve i diu: muchacho, siga, que mi vanidad da para más. No, jo he lluitat tota la vida contra la gent vanidosa, és a dir, i dius, ja arriba un moment a la vida que dius, bueno, va, ja em toca una mica, no? Bueno, gràcies sobretot per diverses coses, perquè el que heu dit m'ha tocat molt. He vist que el Xavi havia vist molt més que jo de la Katharine Graham i mai l'havia sentit el que has dit, és la primera vegada que ho parlem, perquè els periodistes anem fent-ne de cul i mai tenim temps de res. Diguem-ne, avançar el futur jo crec que no ho he fet, malgrat que la gent es defineix sola. És a dir, que aquí el secret d'una entrevista és que si els hi poses una plataforma, ells sols surten. I diguem-ne, jo crec que el que estic veient aquí al Juan Tapia, que és el que em va fer entrevistes a La Vanguardia, i ho sap perfectament, perquè, diguem-ne, suposo que em llegia i, diguem-ne, i no tenia res a dir mai, mai em va dir res. Per cert, mai he tingut cap problema. Això també és una cosa molt estranya, excepte amb una cosa que aquí explico, que és l'entrevista amb Elena Francis. Els joves no sabeu qui és Elena Francis, però els grans sí. I Elena Francis era un senyor que era crític de toros al Periódico de Catalunya, amb tota una barba, i que es deia, es diu, el Juan Soto Viñolo. Això va ser una casualitat, perquè un dia va venir i em va dir ¿quieres una, yo feia llavors una entrevista diària a la contra del periódico, ¿quieres una exclusiva?
I vaig dir, home, com no? Dice, mira, yo soy Elena Franci. Llavors dic, escolta, a veure, això ho tindries que provar. Llavors, no, sí, ho va provar i vam fer l'entrevista, va ser molt divertit. I llavors vam tenir un intent per part de l'empresa d'Elena Franci de posar-me una demanda o no sé què. Però finalment vam veure que no podíem posar demanda. I jo hauria estat molt orgullosa de que la meva única demanda fos de l'Elena Franci. Però bueno, això és impossible. Bé, després, per sort, diguem-ne, pensant avui que es podia dir i per què estan aquí seleccionats aquests, estan per diversos motius. Per exemple, hi ha l'Ernest Lluch, hi ha una entrevista amb l'Ernest Lluch que defineix molt bé la generació aquesta de la que parlava el Roberto, però l'Ernest Lluch en realitat tindria que haver posat una altra entrevista. El dia 2 de gener del 83, l'Ernest Lluch em va donar l'exclusiva de la llei de l'avorto a Espanya. Cosa que només ho va recollir un diari que es deia l'Alcázar, perquè la competència entre els diaris feia que tothom callés sobre una notícia com aquesta. És divertit perquè aquesta notícia me la va donar, i ara explico una història interna, suposo que amb el permís de la meva amiga Margarita Sáenz Díez. La Margarita i a mi ens confonien molt per això de Margarita. I, diguem-ne, la gent es despistava. I llavors la Margarita també era amiga, coneixia l'Ernest Lluch i com tothom que és un periodista com cal, li havia demanat una entrevista. I llavors a mi em va dir l'Ernest Lluch que em donaria la primera entrevista. I sembla que a ella també li va dir. I llavors, quan vaig veure que la Margarita tenia la primera entrevista, vaig agafar el telèfon i dir, escolti, senyor Lluch, no sigui seriós, no te preocupes, que hi haurà alguna cosa. Llavors em va donar la volta a mi. Ho dic perquè les coses del periodisme van així. No van, diguem, miracle, no. Van de treball. Després tinc la sort que m'he oblidat molt de gent odiosa. De gent odiosa que he tingut que entrevistar. Per exemple, el senyor Fraga Ibáñez. M'havia concedit media hora i en 20 minuts vam acabar. Perquè va dir, ja no tengo nada más que decir. Quan li vaig demanar, els més grans us en recordareu, que va tenir un problema amb un oso que había cazado en no sé qué país exótico, y yo le pregunté por el oso. Y entonces a los 20 minutos, y fue cuando dijo, ya no tengo nada más que decir. Va ser fantàstic, fantàstic. Després m'hauria molt agradat entrevistar l'Olof Palme, que va venir a Barcelona, però no el vaig poder entrevistar. I me'n recordo molt d'ell perquè, al contrari del com em van de primmirats i posats i tot això, els polítics d'aquí, anava amb unes... Potser hi havia gent que són aquí, amb ell, amb el ministre d'Afers Exteriors, que era Fernández Ordóñez, llavors a la catedral, amb unes botes d'aquestes de muntanya, unes xiruques. Havien perdut la maleta i llavors va estar tota l'estada a Barcelona amb les xiruques, sense corbata i, diguem-ne, tan panxo, Olof Palme. Vull dir, va ser fantàstic i aquest senyor no el vaig poder entrevistar. I després, una altra cosa que m'ha portat molt aquesta feina tan divertida, perquè és molt divertit entrevistar la gent, dona molta feina però és molt divertit, és cosa que sempre assenyalo, que és perdre el respecte al poder. Els veus allà a prop
i penses, ostres, no hi ha per tant. I després, allò del periodisme és divertit perquè jo soc d'una generació que van passar de seguir el ministre o això a seguir el cap de protocol. I quan hi ha un cap de protocol no és el mateix. I d'alguna manera, els periodistes ara estem segrestats i estem segrestats amb 3 companys que els tenim realment segrestats, que és una mica el símbol del problema que té la professió, no solament per aquests 3 companys, que això és un segrest de veritat a Síria, i jo crec que es podrà arreglar, però vosaltres segur que sabeu més coses, però per mi és el símbol de la professió en aquest moment està una mica... Jo he pogut fer aquestes entrevistes gràcies a que he tingut directors i gent que ha acollit, diguem-ne, aquesta mena de feina. Estic contenta perquè amb el Juan Tapia, per exemple, que el veig aquí, recordo que li vaig dir, escolta, a la Vanguardia tenia un senyor que es deia de l'Arco. I per què no feu més entrevistes? Va haver un moment que no hi havia tantes entrevistes, no? I ara, Joan, podem estar contents perquè està ple d'entrevistes. Però jo als meus alumnes del màster, al final els ensenyava a fer l'entrevista espectacle, Josep. Que de sol algun dia tindrem que parlar. Que és el més correcte. I bueno, ha sigut un plaer tenir-vos aquí. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a l'editorial, gràcies a tothom. És hora de marxar.